Bé, ja som aquí un dia més al jardí de Carles Herrera per parlar de plantes, de flors, d'arbres, de tot el que té a veure amb la natura i els seus complements, lògicament. I clar, no ens hem de deixar els nostres animals de companyia, les mascotes. Des del jardí de Carles Herrera volem ensenyar-vos tot allò que té a veure amb la natura, amb el nostre entorn, el medi natural, el medi domèstic, com són les plantes d'interior o les plantes del jardí, que més o menys moltes persones no li agrada dir-ho, però són plantes domesticades d'alguna forma perquè no estan a l'hàbitat natural en el que li correspon, però que sí que poden estar en un lloc similar si nosaltres li donem les atencions adequades. Per això és molt important col·locar cada planta en el seu lloc i donar-li les atencions que més necessitin, les que més s'assemblin al seu hàbitat natural. Doncs bé, no m'enrotllo més i comencem un nou programa del Jardí de Carles Herrera. Endavant! Doncs bé, comencem el programa parlant d'arbustos, com és cada dimecres. I avui ho farem d'un arbust molt proper a nosaltres, un arbust del nostre hàbitat que val la pena col·locar-lo en el jardí o la terrassa o el balcó, perquè és molt, molt resistent. Parlem de l'Arbutus unedo. Vosaltres el coneixereu per l'arbós. Avui estem davant d'un arbust fantàstic. Es tracta de l'Arbutus unedo, de la cirereta d'arbós. Segur que molts de vosaltres ja coneixeu, perquè les nostres muntanyes estan plenes i doncs els nostres jardins té una resistència tremenda. Jo no acabo d'entendre per què no s'utilitza més aquest tipus d'arbust a casa nostra, perquè és molt decoratiu. I després, quan dona el fruit, aquella cirereta d'arbós, que és tan gustosa, que alguna vegada vosaltres m'heu vist com me les menjava, perquè són apetitoses, a mi m'encanten, i amb aquell color vermell, que passa del verd al vermell, quan estan madures, en aquests moments ja gairebé han caigut, però fins ara doncs, han estat present en aquests arbustos, arbres, perquè en realitat són petits arbres que, com us he dit, doncs, estan al nostre voltant. Resisteix molt bé, sobretot al prelitoral fins a l'interior, però també al litoral si li donem una zona d'ombra i si li proporcionem bastanta humitat, és a dir, rec bastant assidu. És una planta que pot créixer des dels 50 centímetres, la podem tenir retallada, no hi ha cap mena de problema, fins als 3 metres d'alçada, sense cap mena de problema. Fa un tronc, com podeu veure, doncs bastant maco, però és un arbre petit, però ella està més a gust quan està formada com a arbust. Pot viure individualment en el jardí, plantada en una jardinera important, o en combinació d'altres arbustos. Fixeu-vos quina feinada m'he buscat, treure-li totes les fulles grogues en aquesta planta. Es tracta d'una gramínia guapíssima, de color blau. Bé,
a vegades no cal tallar-li, treure-li branca per branca, en aquest cas, perquè aquest tipus de gramínia, quan arriba el fred, doncs es torna gairebé tota groga. L'únic que s'hauria de fer és tallar-la per aquí i que torni a brotar. En el moment de brotar ja no brotaran aquestes fulles cremades, aquestes fulles grogues, sinó que brotaran les fulles noves de color blau. Això sí, sol passar doncs, cap a principi de la primavera. I ara anem a espais exteriors, que tenim a la nostra col·laboradora Elisenda Camps, que avui ens vol parlar de fonts, fonts en general. Bé, hem dedicat uns espais a parlar una miqueta de l'interior, de la decoració d'interior, d'ornaments de Nadal, i ara tornem a sortir a l'exterior. I ens vols parlar, ens vols fer una proposta sobre fonts, sobre aigua en general, no? Sí, sí. A més sí. A més, hi ha una varietat tremenda. Molta. La veritat és que si us penseu que les fonts s'acaben amb aquelles fonts de pedra que dèiem quan eren petits, esteu molt equivocats. Res a veure. Res a veure. S'ha evolucionat moltíssim en el món de les fonts. I a més, la font és aquella cosa que ens transmet com vida, no? Sí. Moviment, vida. El Feng Shui, que ja sabeu que és aquesta tècnica oriental d'harmonització d'espais, en parla molt bé de l'aigua, sobretot, però també de les fonts interiors o exteriors, eh? Perquè és un símbol de prosperitat i de sort dins de la llar i fora. I també doncs, és una energia que canalitza, no? L'aigua, és canalitzar el chi, que és aquella energia que tots tenim i que és l'energia que flueix la vida. Això, exacte, segons els orientalistes, eh? Segons el Feng Shui. Però sí que podem dir nosaltres que sí que és veritat que les fonts són un element decoratiu molt important, molt important en el disseny de paisatgisme, també de jardins, eh? És decoratiu i té la seva funció. Inclús d'interior. A més també. A més, tu parlaves del sentit de la font, però el soroll de l'aigua... Exacte. Que el pots, a més, avui en dia es pot graduar, vull dir que si no t'agrada tan fort, menys fort o més fort. Sí, això és important, sí, també. És veritat dir-ho, és important, perquè hi ha gent que diu, és que a mi em posa nerviós. Sí. Em posarà nerviós si el volum és alt. Si és molt suau, realment sí, és relaxant. Sí, i com dèiem, el so és molt relaxant. Exacte. I podem aprofitar-ho doncs, també per aportar harmonia, tenint en compte que hi ha silenciadors. I això tant. També és molt important. És molt important. I de dissenys, en trobem milers de dissenys, perquè la veritat, i de materials, eh? En podem trobar de pedra, de pedra de natural, tipus. De resines, de ferro... Qualsevol de material imaginable, qualsevol material pot ser una font, és bo. Fins i tot natural. Hi ha les canyes de bambú de tota la vida, que el cent s'utilitza moltíssim, i de fusta natural, de troncs. És a dir, que hi ha un sortit tremendo. Nosaltres tenim algunes mostres, perquè sí, els oients sí. Es facin una idea del que poden trobar. Per exemple, en tenim aquí a la meva esquerra una pedra, una exacte. Pedra que es podria integrar perfectament amb la natura i seria com un brollador natural. Això ho podríem trobar al bosc, ho podríem trobar doncs, amb un naixement d'aigua, a qualsevol lloc. Però al costat del riu, sí, sí. Òbviament. I a més, aquí tenim un exemple clar. Aquest fa soroll i la del costat, que ara explicaràs, doncs no se sent, simplement... Perquè és cascada. Exacte, per tant, és vistós. Podem triar, tenim diferents opcions. Aquest és brollador amb el seu soroll, amb un llit de pedres també, i realment ja veieu que queda molt integrat a la natura i amb un jardí, doncs pot quedar fantàsticament bé i no és la font de pedra a la que estàvem acostumats quan érem més petits. Que no voleu un brollador, teniu unes columnes en forma de columna també estan molt de moda. Molt de moda. I també s'integren molt bé en qualsevol paisatge. Aquestes no fan tant soroll perquè fan cascada. És un remor molt suau, sí, eh? Sí. Que fins i tot, com deia en Carles, fins i tot es sí. Pot també... I un incís, perdona que t'interrompeixi, és molt important, el, diguéssim, el muntatge. Si us fixeu, això és un plàstic. És un simple plàstic que va... Aquí hi ha una regia de ferro. És com una reixeta, no? Exacte, de ferro. I si veieu allà, és el plàstic, que és un simple plàstic que es posa sota de la base i el motor va dintre i fa baixar i pujar l'aigua sense cap mena de problema. Vull dir que la instal·lació és mínima, en aquest cas, que estan integrades al terra. Comentava el Carles abans, quan parlàvem de les fonts, que hi ha diferents maneres de muntar les fonts en un jardí i molts doncs, no teniu un jardí pla, sinó que teniu potser un terreny que té desnivells. Sí, no? En Carles m'ha explicat una manera de tenir la font començant amb un extrem, amb sí, un nivell... Sí, que seria aquesta primera, per exemple. Aquesta la tindríem sí. A un nivell superior i baixaríem una mica a un altre nivell i podríem fer... Una cascada, en aquest cas. Una cascada que es connectessin... Sí, no? Una canonada d'una a l'altra, és a dir, el motor estaria baix... i faria donar la volta a l'aigua. Aquí sortiria el brollador i al final del camí cauria doncs, una cascada o alguna cosa que no necessités
doncs això, tenir força per pujar. Però simplement amb una cascada seria preciós. I tu veuries dues fonts iguals, que pot ser vist també. Tu pots fer una canonada vista, que és un regalot d'aigua, sí, de punta a punta, també, i quedaria perfecte també integrat en el jardí. Idees, idees per fer-ho, si teniu la sort de tenir aquest espai. Si no, després parlarem d'altres tipus de fonts. Però hi ha altres opcions. Una mica amb la mateixa línia d'aquesta anterior, tenim aquestes columnes, que també fan una forma sinuosa, no? Jo crec que també inspirades en el feng shui, que formes molt arrodonides. Té llum i té aigua, per tant, si ho voleu a la nit, per exemple, il·luminat, al jardí de casa, o de l'espai, o de la vostra empresa, d'on sigui, seria una altra opció. I també seguint amb el tema columnes, columnes ja una mica diferents. En aquest cas són columnes, òbviament, que no són inspirades en la natura, són columnes rectes, però amb aquesta varietat que és com retorçada, no? És una mica disseny, aquesta podríem dir, disseny més modern. I caldria destacar també que n'hi ha molts elements. Tu has parlat de la llum, qualsevol d'aquestes fonts pot portar una llum aquàtica. Les podem integrar a sota. Exacte, sota, sobre, on vulguis, dins de l'aigua, sense cap mena de problema, i a més tenim algun altre, diguéssim, complement com és el fum. És bastant típic últimament, sobretot en les fonts en cascada, posar-li fum com si semblés boira. Sí, una mica d'humitat. Queda, exacte, queda molt integrat. Sí, després els fons, o sigui, el suport. Podem tenir amb pedra blanca, podem tenir amb rocalla, amb pedra d'un altre tipus, amb pedra volcànica, per tant, aquí també podem jugar amb aquest tipus de decoració. Aquí tenim més opcions de fons, no?, i un petit estany. Sí, tenim opcions que estan molt bé perquè, tot i que l'aparença és de roca, doncs no, són de resina, no pesen. Fantàstic. Són fantàstiques perquè són... Això vol dir que ho pots posar fins i tot en una terrassa, perquè el pes és limitat. Sí, si vols, ho pots posar en una terrassa. És més, hi ha algunes fonts que són amb un sistema solar. Sí. No necessiten endoll, no necessiten cablejat, per tant, es podrien posar en un balcó o terrassa, si us ve de gust. Altres van amb bateria, no, Carles? Amb bateria, també, sí, sí. I altres van amb instal·lació convencional. Són totalment independents, vull dir que es pot col·locar allà on vulgueu, si no teniu electricitat, cap problema. Exacte. L'avantatge és que són molt fàcils de traslladar, de moure, si us canseu d'un lloc, que es podeu traslladar a un altre, i d'inspiració, doncs, de moltes inspiracions diferents. Des de les més clàssiques, amb rocalla, amb tipus cascada, que en parlàvem abans, no? Molt bona imitacions de fusta, aquesta, sembla el tronc. Aquesta és curiosa, perquè sembla un tronc vell, no?, que l'aigua està passant per sobre. També tenim una altra opció, que és la gen. Si t'hi fixes, són com pedres superposades. I això té una aparença com a molt pesada, però realment no ho és gens. I també tindríem la font de pedra clàssica de tota la vida. Però no us penseu que és l'única possibilitat. Si voleu posar una font a la vostra vida, teniu mil i una opcions per fer-ho. Sí, cap problema, com en tot n'hi ha una varietat impressionant. El nostre abast i qualsevol lloc que tingueu a casa, doncs podeu posar una petita o una gran font, depenent de l'extensió, lògicament. Exactament. Moltes gràcies, Elisenda, ha sigut un plaer, com sempre, i ara ens toca felicitar-nos als Nadals. Doncs sí, fins perquè l'any que ve, no? Pues l'any que ve ens tornem a veure. Bueno, la primera setmana, de seguida passa, ens donarem, i ja estarem al 2015. Moltes gràcies, Elisenda. Bones festes. Bones festes i bon any a tots. Ens veiem al gener. Doncs comencem a respondre a aquestes consultes arribades aquí. En principi tenim a la Maria Escudero i ens explica que li agradaria saber quan es poden els cirerers. Bé, els cirerers es poden podar durant l'estiu, després de la collita del fruit, és a dir, el mes d'agost. S'ha d'aclarir, s'ha de tallar puntes. Més endavant, en Gerard Passola ens parlarà de la poda tècnica dels arbres. És molt important que no talleu branques de més de 12 centímetres de perímetre, i això fa que la poda es pugui aplicar al ple estiu. D'aquesta forma, carreguem més l'arbre de flors i, lògicament, de fruit. Per la qual cosa, si volem podar el cirerer, ho hem de fer a l'estiu, tallant-li les puntes, deixar-lo a la mateixa alçada, buidant de dintre i res més. Si fos una poda més dràstica, l'hauríem de fer al mes de febrer. Això sí, sobretot, recordeu que no heu de tallar branques de més de 12 centímetres de perímetres
perquè perilla la vida del vostre arbre. Anem per la segona consulta, en aquest cas és l'Antoni Espuela, que ens diu que té un llimoner plegat d'unes cosetes blanques i enganxoses. Què pot fer? Bé, es tracta de la caparreta cotonosa, suposo, perquè sense veure la imatge, però per les dades que ens dones, que ens facilites, doncs es tracta d'això. Ja ho hem parlat en moltes ocasions aquí al programa. És un insecte que costa molt d'acabar. Aquesta setmana en parlarem, ja vam parlar la setmana passada, d'unes injeccions que es posen a l'arbre i que les erradica. Si no tens al teu abast aquestes injeccions, doncs l'has de tractar amb un fungicida, perdó, amb un insecticida contra aquest tipus d'insecte, que t'ho acabarà eliminant, però has de ser persistent i tractar-lo, en aquest cas, el llimoner, durant l'època primaveral i estiu. Ara, de cara a l'hivern, no cal que facis cap mena de tractament perquè realment els insectes estan aletargats, entren en un letargi i no afecten a la planta. Això sí, a la primavera has de tractar amb el producte adequat ràpidament. I ara anem per l'última consulta que contestarem avui. Es tracta de l'Eugènia Mirall i ens comenta que té unes orquídies amb fulles allargades, amb unes branques plenes de flor, que era així quan la va adquirir, però que ja fa un parell d'anys i que no li floreixen. Què és el que ha de fer? Doncs bé, suposo que es tracta del cimbidium. És una planta que floreix cada any, el que passa que moltes vegades ve enganyada del viver i, com que té l'època de floració, és de més o menys del mes de novembre fins al mes d'abril, si nosaltres l'adquirim el mes de juliol, per exemple, i està en plena floració, ell es pensa que és la floració de l'any següent i triga 2 anys a florir, moltes vegades. Altres vegades el cimbidium s'omple de plantes mortes, de les quals s'han de treure, que no tenen fulles, són com una espècie de bulbs que neixen al voltant de les plantes i que s'assequen. Doncs això s'ha de treure tot i tornar-la a plantar en substracte nou. El cimbidium va plantat amb una mescla de substracte i escorça de pi, a diferència de les phalaenopsis, que van totalment plantades amb escorça de pi. També és important, doncs, que l'adobis. Ja ho hem parlat en aquest programa, és molt important per les orquídies ser adobades almenys un cop al mes, si és possible, cada 15 dies aproximadament. Tenim al nostre abast doncs, algun tipus de fertilitzant líquid, tenim altres tipus, com poden ser unes injectables, que funcionen molt bé, són una espècie d'injeccions que es posen, unes càpsules, que semblen injeccions, però en realitat no ho són, que es posen a sobre del substracte i que funcionen de meravella. Són adobs, aliments molt necessaris perquè l'orquídia ens arribi a florir en quantitat de flors i durant un llarg període de temps. Recorda, adoba és molt important. Bé, anem a veure aquestes imatges arribades aquí al programa. En principi veiem una flor de lupino. No és molt habitual en el nostre país, tot i que a l'interior del nostre país viuríem perfectament. És una flor molt típica anglesa i francesa. Les podem veure ben florida durant la primavera i estiu i realment és fantàstica. I la Conxita Ballart ens ensenya la seva azalea bicolor. És una azalea blanca i un color salmonat, vermellós, preciosa. A més, està en plena floració. Vull dir que enhorabona i gaudeixa d'aquesta magnífica floració. I ara ha arribat el moment, l'hora que és, gairebé les 2, el moment de començar a pensar què fem avui per dinar. L'Àlex Sunyer, del restaurant 1921, ens elabora un magnífic plat perquè el poseu vosaltres en marxa, que el feu vosaltres a casa vostra. És molt, molt senzill. Simplement es necessita una barbacoa i els ingredients. Avui a Barbacoas, com heu vist, estem a Vinson i ens acompanya Àlex Sunyer, que és del restaurant 1921. Sí, senyor. Doncs molt bé, aquí estem ja preparats. Avui ens has preparat un postre per fer la barbacoa. Avui us he preparat un postre per fer la barbacoa, una mica diferent. Farem un mango, intentarem agafar
un mango, si pot ser femella, que sigui una manga, perquè són més bons, no tenen tant d'afilament i són millors per fer la blaga. I com sabem que és femella? Ah, això és el complicat, aquest és el complicat. Això li has de preguntar al verdoler, perquè tu no ho sabràs, això és més complicat. Molt bé. Llavors, farem servir també una pols de wasabi barrejada amb pèsols, vale, que farem arrebossat un gelat, que portarà un gelat de... en aquest cas de vainilla, vale? Com veieu. El wasabi és un pèl picant? El wasabi és un pèl picant. O un pèl bastant. Un pèl bastant, a més. I a més té la connotació de que és un picant que és molt agressiu al principi, però que després alhora surt molt ràpid pel nas, però, i és molt agradable, però no és persistent com pugui ser, per exemple, un bitxo o una guindilla o una cosa d'aquestes, que són molt més picants i molt més persistents. Perfecte. També farem servir galeta triturada, en aquest cas és una galeta bretona, és una galeta que bàsicament porta un percentatge bastant alt de mantega. Mantega, Bàsicament això. És la típica galeta anglesa. Exacte, diguéssim. Triturada, vull dir, sense cap mena de problema. I després farem servir la filia cris, que la filia cris és el germinat del que serien els pèsols. Aquest tipus de germinat ens dona tocs cítrics, una mica dolços, que ens aniran molt bé amb el plat. I després, per acabar, ja farem servir una xocolata desfeta negra. Aquí el percentatge de cacau ja a l'elecció de cadascú. Jo us recomano que a partir d'un 60 en amunt. Un 60 en amunt. Hi haurà gent doncs, que el 60 potser és una mica massa fort. En el meu cas, jo us ho recomano primer perquè ens aportarà un toc una mica més amarg, que també ens interessa una mica en el plat. Si vosaltres sou més dolços i us agrada una xocolata problema. Més baixa, cap problema, no hi ha cap problema. I ja està, i a partir doncs, d'aquí comencem. Si et sembla, comencem a preparar el producte i començarem per l'altra cosa. Si et sembla, comencem per encendre la barbacoa. Sobretot, abans de fer servir la barbacoa, el primer de tot és obrir-la. Perquè si encenem els focs amb la barbacoa tapada, pot haver-hi un problema. Tenim risc de que ens explodi. I tenir sobretot la bombona tancada. Exacte, la bombona tancada. Traguem la bombona que sis. Climxem bé, el passador el passem, posem la bombona dins una altra vegada, tanquem i ja podem procedir a encendre els fogons. Un, dos... Com veieu és molt senzill, tots van amb termopar, és molt senzill d'encendre. Important, sobretot, que estigui oberta la tapa. I ara i automàticament el següent ja és baixar la tapa. Perquè s'ha de fer amb la barbacoa calenta. Exacte, s'ha de fer amb la barbacoa calenta. Aquí tenim un termòmetre que ens indicarà la temperatura de cocció de dins de la barbacoa, que ens anirà molt bé per controlar, sobretot, la temperatura i després el temps que nosaltres necessitem per fer-lo. Sempre podeu fer servir la barbacoa tapada o oberta. Jo us recomano, per exemple, quan feu tipus de productes que portin molta aigua, que la feu tancada, vale? Perquè no perdrem el vapor, tot això es quedarà aquí dins. Sí. Si, per exemple, fem una carn, el que fem al principi és marcar-la oberta, perquè se'ns marqui ben bé la part de fora, i després tancar-la perquè se'ns acabi de cuinar amb la temperatura. Perfecte. Vale? En aquest cas, la deixem tancada perquè comenci a calentar-se, i jo, mentrestant, vaig pelant ja la manga, en aquest cas, i som-hi. Hem tallat la manga, com us he dit abans, ja està dins de la barbacoa, s'està fent ja per una banda, i ara ja procedim a girar-la. Està. Ja veureu que això és... No s'enganxa ni res? Normalment no se sol enganxar, el que no vol dir que ens pugui passar alguna vegada, no? Però en principi no sol enganxar massa, no. I com es pot mantenir la barbacoa tan neta? Mira, bàsicament, el secret de tenir una barbacoa neta és que cada vegada quan la fem servir la netegem. Llavors, què vol dir això? Doncs tenim unes fantàstics estris de Weber que serveixen per netejar tot el que són les superfícies i no hi ha cap mena de problema. Després, un cop passada, sobretot us recomanem fer-ho amb calent, aquí damunt, i un cop fredes, les traguem, els donem, si volem, un cop de sabó i les tornem a posar sense cap mena de problema. Cap problema, això no hi ha cap mena de problema. Molt bé. I bàsicament aquest és el sistema de neteig.
Sempre i quan us dic que la barbacoa estigui neta. Sí, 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 clar. Això depèn de cadascú, ja. Però normalment sí, sí. Això ha de ser el procés. Vale? Tornem una altra vegada a tancar i seguim amb el procés. Uh-huh. Mira, ja hem tret ja la manga de fora de la barbacoa, com veieu ja està ben rostida, i procedim a l'emplatat ja. Perfecte, vale? Doncs endavant. Doncs som-hi. El que primer farem serà tallar uns trossets del mango, i els anirem guardant per ara ja per anar a fer l'emplatat, eh? Molt bé. Mentrestant fem ja la bola de gelat, farem una quenel. I el posarem a rebossar amb la pols de wasabi. Posem una mica de fons del plat de galeta. Posarem la quenel del gelat. Trossets de mango a la brasa. Bé, ja només ens queda posar la xocolata. La xocolata que tenim al bany Maria, que hem fet abans. Que l'has fet en el mateix barbacoa. Exactament, en l'auxiliar que tenim a darrere. Posem la xocolata. I ara ja acabarem, com us deia, amb els brots de Filia Cris. I ja tindríem el plat. Ja ho tenim. Doncs ara, falta Carles, ara falta la prova, que suposo que no cal ni provar-ho perquè amb la vista ja és doncs suficient, però el paladar ens dirà. Ja. Ara. Ara. Ara sí. Una combinació perfecta. El gelat, la manga, és perfecte, és boníssim. Un gelat, un postre en general, perfecte. Enhorabona. És fàcil, ho podeu fer perfectament sí, a casa. Sí, es pot fer, ja ho he vist. Jo ho faré. La setmana que ve ho faré a casa meva perquè és bastant fàcil i realment quedes fantàsticament. Moltes gràcies, Àlex. A vosaltres. Ha sigut un plaer. I la setmana que ve t'espero aquí amb una altra recepta, potser d'un primer o un segon plat. Si segurament. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Us ha agradat? Doncs estava boníssim, estava riquíssim. Jo us ho puc assegurar perquè ja heu vist que l'he provat. I després gairebé me l'he acabat menjar tot perquè era bueno, una passada. Ja sabeu, poseu-la en pràctica a casa vostra. I ara us passem un petit reportatge, un petit vídeo que hem vist a internet. Bé, per avui ja ho tenim.
suposo que us ha interessat el programa d'avui, tot i que no hem parlat molt de plantes i flors, però sí que hem parlat dels seus complements, hem parlat de la barbacoa, aquest estri, aquest complement que no pot faltar en una terrassa o en un jardí, fins i tot en un balcó, perquè n'hi ha de petites, ja ho vau veure en programes anteriors, que es pot col·locar en qualsevol lloc de la casa. I disfrutar d'una barbacoa és fantàstic. I la Lisenda ens ha ensenyat unes fonts fantàstiques també per col·locar al nostre jardí, terrassa, balcó o interior. I amb aquesta caiguda d'aigua petita, grossa, el que ens agrada llegir amb aquest rumor d'aigua és fantàstic. Doncs bé, demà tornem amb més contingut. Demà sí que parlarem de plantes i flors. Demà dediquem el programa exclusivament a parlar de jardineria. Aquí entra tot el que té a veure doncs, amb el nostre entorn. Que sigueu molt feliços i, com sempre, nosaltres estarem aquí demà al mateix lloc i a la mateixa hora. I, com sempre, també, que les plantes i flors us acompanyin.